Hola, em dic Anabel i avui us donaré informació i us recomanaré el llibre de Wattpad i les cucaratges brutals. Començaré a dir-vos l'autor, que és Alberto Pavanello, l'editorial Montena, i que aquest llibre forma part d'una col·lecció que es diu Wattpad. I ara us donaré informació del llibre com els personatges perquè quan la llegiu no digueu què és això. Hi ha 3 germans que la més petita es diu Rebeca, que té 8 anys, és pèl-roja i mai té por a res. I després està el mitjà, que és el Leo, que té 9 anys i que és molt gandul, però que li agrada l'aventura. I el tercer és el Martin, que és el més gran, amb 10 anys, que és molt llest, però té molta por sempre. I ara us diré com l'opinió personal, perquè el resum, si voleu llegir, no us diré. I a mi aquest llibre m'ha agradat molt perquè que la tia Dot estigui obsessionada amb la neteja fa més gràcia que sortir una plaga de cucaratges i que, no sé, i que aquí acaba el meu booktube.